te'ls guanyaré. Em sap greu. Ens acaben de portar aquestes samarretes, que són de l'equip de handball d'aquí, i ens ha fet molta il·lusió perquè ens han dit que l'equip femení lo peta mucho. Campiones de Catalunya. Sí. Vilamajor. Per damunt del vell passat s'aixeca un nou demà al teu costat. Per damunt de tots els mals ens alçarem més forts i més lleials. Per damunt del vell passat s'aixeca un nou demà al teu costat. I també són la Roser i la Laura que estan allà en el teu cotxe, però no s'atreveixen a baixar perquè està plovent molt. Ara hem tingut sort perquè la tempesta que hi havia, de pedra amb una cortina d'aigua que flipes, l'hem abandonat cap allà. Així que ara, almenys, estem més tranquil·lets. Comencem la tralla. Comencem un cap de setmana divertit, que anem a Xàtiva. Bueno, No, ahir vam començar. vam començar un cap de setmana divertit, que vam estar Sant Antoni i Vilamajor. a Vilamajor. Avui anem a Xàtiva i demà a Passanant i Belltall. D'aurores boreals i amors perduts en el record podem aprendre'n més que de 1000 llibres. Serem l'exemple de tot el que no s'ha de fer. Serem perfectes sempre, caminant contra corrent. Serem llegenda. Hem arribat justos per esmorzar. Bon dia, m'acabo de llevar molt fort. Vaig molt tard. Pepe Ricabras, cuando tocas la batería me pongo muy A l'estació de Casablanca, units per aquell cop de sort dels passatgers a la de... És el nou guió dels pastorets que farem aquest hivern a la temporada 2019 per Nadal. Fum de Maria i te de menta quan despertava la ciutat, el sol portava el teu comiat. Potser